Hola companys youtubers catalans, què tal? Com esteu? Jo estic molt bé i molt content. Feia temps que tenia que fer aquest vídeo sobre tres youtubers catalans, però no faré el vídeo de tres youtubers catalans. Serà un vídeo de molts youtubers catalans, la veritat. De fet, serà un vídeo de 25... No, 20... Sí, 25 youtubers catalans. Per què 25 youtubers catalans? Molt senzill. Des de mitjans de gener que amb Estació Digital vam començar a emetre youtubers catalans al programa, he seleccionat nada menos que 37 vídeos de tots vosaltres, dels quals 34 ja han sortit a l'antena i n'hi ha que encara estan per sortir i evidentment cada setmana els vaig seleccionant. I he intentat seleccionar tres youtubers pels quals fer menció en aquesta iniciativa que tenim muntada, no? Però no m'he vist capaç. No m'he vist capaç perquè esteu fent molt bona feina i em sento amb la necessitat de donar-vos les gràcies a tots vosaltres. Així que, dels 37 vídeos seleccionats que venen de 25 youtubers, doncs, per ordre alfabètic, us donaré les gràcies a tots vosaltres. I per ordre alfabètic començo per l'Adam del desert. Adam, tio, molt bona feina. Crec que ets molt prometedor. Cada vídeo que fas a mi m'encanta i voldria que continuessis. Talla't una miqueta, potser, amb els insults i amb el hijo de puta i tal. El hijo puto de quantes pantes és genial, però la resta baixa una mica el nivell, tio. Però fantàstic. Continua així, molt bé. A l'arrel audiovisual. Un descobriment per mi. Pokémon edició procés. Brutal, fantàstic, meravellós. Jo no jugo a Pokémon, però em sento orgullós de veure aquesta feina tan meravellosa que esteu fent. Continueu així. Albert Fox, què dic d'Albert? Fantàstica iniciativa de youtubers.cat. A mi em soluciona moltíssim la feina cada vegada que necessito recursos de youtubers catalans. Allà que hi vaig. Usuari número 1 del canal i, evidentment, els teus vídeos també fantàstics. Star Wars The Old Republic, la partida de Clash Royale, fantàstic. Molt bé, continua així. Ànims, molt bona feina, Albert. Àrtic en català, Àrtic en català, també, quin gran canal. L'Àrtic és un tio que està fent uns vídeos collonuts. Uns vídeos fantàstics. Té una manera de parlar, una manera de retransmetre. És capaç de mantenir el fil de conversa durant tota una partida sense callar un sol moment i sense dir coses que no vinguin al cas. És a dir, és el reportero per definició. Si et pots dedicar professionalment a retransmetre, dedica-t'hi, tio, perquè ho fas de conya. Barretina Plays. Barretina, està molt loco. És que és un tio que està molt loco i, bueno, potser no hauria de cridar tant, perquè els auriculars al final se'n ressenten, però sempre que fa un vídeo molt, molt graciós, molt graciós. Cardats Games, vaig riure molt amb aquells trails del Bloodborne. Cardats, tios, continueu així, molt bé. Milloreu potser l'àudio, heu de millorar una mica l'entrada d'àudio, perquè penseu que el valor afegit dels vostres vídeos és el vostre comentari. Puc veure vídeos de Bloodborne a tot arreu, però amb els vostres comentaris només al vostre canal. Així que foteu-li canya, milloreu l'àudio, però molt bé. Clash en català, un gran descobriment. Realment vaig seleccionar un vídeo que es deia Attack Go Bajo, que a mi, jo que pensava que el Clash era un joc tonto de passar l'estona, em vaig quedar superacollonit de tot el plantejament estratègic que hi havia al darrere. Fantàstic, molt bé, continua així. Clash en català, ha de ser un referent de Clash of Clans en català, dic que sí. Doctor Felip, doctor Felip, tio, et donaria una abraçada si pogués, però no vull tacar la lent de la càmera, així que guapo. Gaming.cat, vull dir, ha sigut i ha estat i serà sempre el nexe de la comunitat gamer a Catalunya. De tant en tant el veig en els seus streams i li porto mala sort cada vegada que està jugant al Hearthstone, però bueno, mira, escolta, jo continuaré, espero no fer-te baixar de rang ara que has arribat a rang 10, no? Continua amb lo teu, molt bé.
Ebre Gaming, hòstia, un altre gran descobriment, el gran canal dels jocs de simulació de cotxes que ens podem trobar, hòstia, aquell vídeo de Track Simulator, guapíssim, i les curses que estàs gravant ara amb aquell joc de... que no recordo com se diu, el joc de curses de cotxes, amb els cotxes antics i tal, molt guapo, molt guapo, continua, molt bon camí. Els jugadors canadenc, doncs mira, un veí, no? Vull dir, els que som d'Andorra aquí som poquets fent streaming en català, curiosament. Però, jugadors canadenc, aquell vídeo de Street Fighter 5 allà demostrant el seu poderío, fantàstic, meravellós, molt bé. Tio, continua així. Eti, què s'ha de dir d'Eti? Aquella sèrie del Pagès Emprenyat, què es pot dir d'aquella sèrie del Pagès Emprenyat? Aquell vídeo de Watch Dogs amb el tio que passava absolutament de la seva cara. És fantàstic. La inspiració que m'ha portat per Kerbal Space Program, bueno, és que és potser el... bueno, dels millors youtubers que tenim ara mateix. Fantàstic. Un saludo. GamersCat HD, amb les seves partides de Call of Duty Ghost. Molt bé, també. No he pogut veure gaires més vídeos, però... llàstima, però... Continua pel bon camí. Recordo molt bon àudio també en aquests vídeos. A l'Oriol, hòstia, Oriol, aquella partida de Metal Gear Solid amb la cabra, que sortia disparada, que guapa va ser. Ai, Déu meu. Hòstia, trobo a faltar vídeos del Metal Gear Solid de l'Oriol. Hòstia, en caldrien més, eh? Jokers. Jokers, esteu molt locos. Però més vídeos, no? Què passa? Aquell de... esto, ¿qué película era esto? No me acuerdo. Boníssim, boníssim. Jordi Christmas amb Darkest Dungeon, em va agradar molt també aquest vídeo perquè resumia també molt bé la dificultat que té el joc en si. Jordi Harston i les seves 500 victòries. Va ser brutal. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Que no me lo dan, que no me lo dan. Ui, quin susto, quin susto. Hòstia, boníssim, també vaig riure molt. Manel Gonza CH, també una nova promesa dels youtubers en català amb el seu unboxing de Super Mario i els vídeos de Splatoon. Millora l'àudio també, Manel, sisplau. Tu, amb bon àudio i una bona direcció de dir avui parlaré d'això i aquest és el tema del que parlo, pots arribar molt lluny. Nil, tio, a veure quan tornes a fer vídeos, tio. Què tenc que esperar que sigui l'estiu? És això? T'ho he de demanar de genolls? No, doncs m'esperaré a l'estiu. Però fes-ne. Piti Collons amb League of Legends. Vídeos llargs però entretinguts de League of Legends. També una salutació. PlaBipCat. També aquest. Va començar amb un àudio fluixet. Vas començar amb un àudio fluixet, tio. Però ara, la veritat és que has tingut una progressió important, eh? I m'agrada. Em va agradar molt el teu vídeo de Plantes contra Zombies Garden Warfare 2. I la raó és que es notava que t'agradava molt, estaves disfrutant molt amb el joc i és molt important per tots vosaltres que es noti en el vostre vídeo que esteu disfrutant del que esteu fent. És la clau per tenir un vídeo d'èxit. Molt divertit. Roger, trobo a faltar veure més vídeos teus. El Battlefront, aquell vídeo de Battlefront amb Speeders va ser guapo, guapo. Roger, parlo de Roger Baldomà, evidentment, de Bade Jocs. També és un dels puntals d'aquesta comunitat i m'agradaria veure'l amb més presència. Em va donar molts ànims quan vaig començar jo a fer vídeos per YouTube. Es va currar comentaris en tots i els meus vídeos. Em sembla que ho continua fent a tota la comunitat. Vull dir, seria com el gran sàvio de la comunitat, des del meu punt de vista. Roger, un gran saludo des d'aquí. Seyut 97, el nostre Heviata. Seyut, tio, com moles també, eh? Aquell vídeo de Skyrim matant un drac el vaig trobar tan guai del palo. Venga, hòstia, un drac, venga, vamos pa'lante, vamos pa'lante. Merda, no tinc fletxes, bé, és igual, fotem-li. I al final te'l vas carregar, tio, molt bé. Sir Astrocat, gran company, també un puntal de la comunitat de gamers en català. Continua pel teu camí, tio. Vas bé, vas bé. Estic content d'haver-te conegut. El Ekat 13 i el seu vídeo de Black Ops 3. Em sembla que aquest vídeo el vaig agafar, era bastant antic. No recordo si últimament està penjant algunes coses,
Però de totes maneres, un saludo des d'aquí i més contingut, xaval, més contingut, m'agradaria veure'l. I Vici Total també ha sigut una gran revelació de la temporada. Recordo, m'agrada molt quan s'espanta el Resident Evil o l'estan batussant al Battlefront, que llavors treu aquelles expressions de ah, xec, car un dena, m'agrada moltíssim. Vull dir, té una personalitat pròpia en la veu que fa que els seus vídeos tinguin molta qualitat. I, bueno, xavals, se dice pronto, però us he nomenat a tots. Només recordar-vos que, bueno, em teniu aquí per qualsevol dubte o qualsevol cosa que pugui fer per vosaltres, ajudar-vos, consells, consultes, de tant en tant ja aneu fent alguna consulta i ho agraeixo perquè em sento formar part d'una comunitat, perquè crec que som realment una comunitat, i un cop més donar-vos les gràcies de tot cor per la feina que esteu fent i tot el que pugui fer des del meu humil despatxet per poder-vos promocionar Estació Digital, sabeu que ho faré. Així que si teniu alguna idea o alguna iniciativa que penseu que pot tenir cabuda a la tele, no dubteu en dir-m'ho i tiram-nos pa'lante, eh? Així que, nois, això és tot. Ens veiem en propers vídeos i continueu jugant i continueu gravant. Apa, adeu!